Bon dia a tothom, ohayou gozaimasu, benvinguts al canal del Nokia Startup. Avui faig una visita a aquest carrer d'aquí que és tan famós, Takeshita Dori, al districte de Harajuku. És un carrer molt popular on hi ha moltes botigues de tot tipus de coses. Anem a fer-hi un cop d'ull. Aquest carrer a la dècada dels 90 era famós per tindre productes de marca falsificats. Després, el 2004, el govern ja ho va prohibir i des de llavors hi ha molta varietat de roba, productes per noies, McDonald's que no falti, i un Daiso gegant que té 3 plantes, que són productes de 100 iens. També hi ha tendes de crepes, de sabates, de roba, hi ha una miqueta de tot. I ara doncs hi ha molt de boom coreà. I aquí hi ha un Dog Café. Vaig fer un vídeo un dia d'un Neko Café i aquí hi ha un cafè de gossos. Aquí hi ha el menú del Dog Café i la veritat és que és una miqueta car. El que hi ha molt aquí també en aquest carrer són tendes de roba de segona mà. També hi ha molt d'accessori i fins i tot accessoris per mascotes. No podia faltar una tenda plena de gatxa. En parlo també en un altre vídeo del canal com són aquest tipus de càpsules i el que t'hi pots trobar dins. Pots trobar-t'hi de tot. Gatets amb un Evitemporal al cap. Et pots trobar aquesta tenda molt rosa, on pots trobar productes com el Rainbow Cheese Sandwich, Rainbow Cheese Corn Dog, especialment per molta gent jove. Aquí a dalt hi ha el Toti Candy Factory, que són cotons de sucre de colors variats. Aquí hi ha unes noies joves a baix a l'esquerra que estan menjant un ben colorit i també és molt popular. Aquí hi ha aquesta tenda que ara estan de rebaixes que tenen per cosplay. No hi entraré perquè si no ja estaria molta estona i allà es pot veure Sailor Moon. No podia faltar un lloc amb begudes amb tapioca. No podia faltar també una botiga de sangria. Si et compres alguna coseta aquí a la tenda, pots fer-te la fotografia amb l'escenari que tu tris. I així és com es veu la tenda per dins. Tot molt rosa, molt color pastís. També hi ha productes artesanals japonesos, com aquest Daifukumochi, i també tenen dorayakis. Ara estan fent promoció de School Idol Project i tenen el dibuix d'un personatge. I aquí està Solador, una tenda amb roba per adolescents. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i subscriu-vos al canal. Matané!